El Dora de Croàcia va acabar amb un resultat més que previsible. Les guanyadores eren unes de les favorites l'any passat i enguany, amb menys competició i una cançó de més qualitat, estava claríssim que s'ho endurien. I no vol dir això que no hi hagués propostes de qualitat, De seguida us en desglosso els resultats. Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts a un nou episodi d'Albavisió, el podcast eurovisiu en català que no sabies que necessitaves. Soc l'Alba Puello i soc eurofan. Esteu preparats per viure i no només per veure els festivals de música europeus més interessants de l'any? Som-hi! El Dora de Croàcia últimament fa els deures i porta moltes propostes de qualitat i diversitat. Baby Lasagna quedant segon el 2024 i sent un dels favorits durant tota la temporada, crec que els va donar energia per creure en el seu festival de música. Tot i que no sempre escullen la millor proposta, com va passar l'any passat, en què va ser una de les de la cua de la classificació de tota Eurovisió. Aquest any, però, tenien bones cançons i han escollit com a guanyadora del Dora una de les meves favorites de tota la pretemporada. O sigui que, deures molt ben fets. Sí que Croàcia té una preselecció que cotreja una miqueta de vegades. Pot ser una mica galdosa, sobretot pel que fa a l'escenari i a la producció. El que tenen, són pocs recursos per fer un festival de grans dimensions. És que després del Benidorm Fest i del Melody Festivalen crec que la meva vara de mesurar també ha canviat una miqueta. El cas és que tenen un escenari molt petit en el Dora, en un recinte molt petit i sense recursos per fer grans posades en escena més enllà de coreografies i gràfics de fons a la pantalla. Un dels problemes del Dora d'enguany, a percepció meva, va ser el so. Em va recordar, de fet, a edicions passades del Benidorm Fest i el so horrible que havíem tingut fins aquest any. Van fer una mescla dins de l'equip de so que deixava les veus molt despullades i, per tant, qualsevol imperfecció, per mínima que fos, es notava moltíssim. Imperfeccions que a través del micròfon se sentien i potser en directe no tant. Us parlaré de la proposta guanyadora, per descomptat, així com del top 3 complet, amb el qual no estic necessàriament d'acord. El cert és que fos quin fos el resultat, el Dora de Croàcia oferia música per a tots els públics. Que volies una balada clàssica? Doncs l'artista Toma te la portava i s'anomenava Ledina. Una cosa carca i classicota amb un vestuari horrorós que jo vaig descriure a la meva llibreta com a totalment prescindible, però que va acabar quedant en quart lloc de la classificació. Que volies una proposta de pop nòrdic comercial impersonal? Doncs Noel te la presentava amb el seu Uninterrupted, una proposta buida amb una coreografia força ridícula que va quedar 13ena de 16. Que volies una balada intensa, però jove, fresca i ben cantada? Doncs arribava Mirko Kutlic amb el seu Neo to Divo, un concepte escènic horrorós i sense sentit que es carregava una cançó que va ser de les més ben cantades de la nit. 9è va quedar Marco. Que volies una proposta de rock fosc, gòtic, de vampirs? Doncs no et preocupis, perquè Devin la portava damunt la taula amb el seu Over Me i ho feia amb una presència escènica indiscutible, menjant-se l'escenari amb la seva actitud i donant-ho absolutament tot. I tot el que va donar el va deixar en 5ena posició. O sigui que, com veieu, tot era molt variat. Fins i tot el top 3 de propostes que no tenen res a veure l'una amb l'altra. El bronze del Dora 2026 se'l va endur Stella Rade amb la cançó Nema Te. Aquesta proposta jo me l'havia guardada des de l'inici. M'agradava ja la cançó i va estar molt i molt ben cantada durant l'actuació i va portar un concepte escènic bastant xulo. És una balada balcànica, però que potser no és tan clàssica com podríem imaginar. La posada en escena era ben fosca, però amb el seu toc de brilli-brilli, dos conceptes
que potser no haurien de poder casar, però que casaven. Al final de l'actuació, ella puja damunt d'una roca i del sostre en baixa un acordió i ella es posa a tocar-lo. Aquest va ser el moment àlgid de l'actuació. Però a part d'aquest, tota l'actuació en general va estar ben construïda en la seva totalitat. Stella Rade va ser la segona més votada del jurat i la tercera més votada del públic i va quedar, per tant, tercera en la classificació global. En segon lloc, va quedar-hi amb la medalla de plata els Cold Snap amb la cançó Mucho Macho. Com us ho explico jo, això? Ja només amb el títol ja veieu que promet. En fi, es tractava d'una banda de hard rock que anaven vestits de mariachis mexicans fent una actuació que contenia tocs d'humor que pretenien fer riure. A mi em va semblar un horror, francament. A part de l'apropiació cultural, a la qual no li trobo cap sentit, a l'actuació va aparèixer un fals espontani, que se suposava que era tècnic, per fer veure que remenava coses de l'escenari, perquè poguessin sortir flamarades de foc després... Bé, cap gràcia. Molta menys gràcia que l'Espresso Macchiato de l'any passat. Però bé, va ser la 5a més votada pel jurat i la 2a més votada pel públic. Així que a alguns sí que els devia fer gràcia aquesta proposta. El que sí que he d'admetre és que estava molt i molt ben cantada. I arribem a les guanyadores indiscutibles de la competició, d'aquesta medalla d'or del Dora 2026. Se la va endur el grup Lélek. 5 noies que empasten les veus fent melodies precioses, però precioses. Potser recordareu les Tautomeites de Letònia l'any passat, el 2025. És el mateix estil, una mica. De fet, sort que no van guanyar el Dora l'any passat, les Lélek, perquè s'haurien trepitjat les unes amb les altres, amb les letones. No havia de ser l'any passat, clarament, perquè havia de ser aquest any. Les Lélek ens porten una cançó que em fascina des de la primera escolta. Aquestes melodies que fan elles amb les veus em transporten sempre com a una espècie de calarra de bruixes, no? Del qual, a més, vull formar-ne part. La seva cançó d'enguany, Andròmeda, té quelcom que connecta amb una part com molt profunda de mi, amb una part que em fa sentir com molt terrenal, molt connectada. Em fa voler ser al mig de la naturalesa, descalça, sentint la terra i l'herba sota els peus. Em transporta en un altre lloc, em fa sentir com que sóc un conjunt d'àtoms que formen part de la naturalesa, com qualsevol altre ésser viu del planeta. No sé ben bé com explicar-ho. El tema de la cançó, a més, té tela. És intensa i explica quelcom que jo no coneixia. Del que parla és d'identitat i de fortalesa femenina i en realitat s'inspira en 2 referències. D'una banda, Andròmeda, que en la mitologia grega explica que va ser sacrificada per la seva bellesa. I d'altra banda, parla d'una pràctica que duien a terme les dones cristianes de Bòsnia i Hercegovina durant l'Imperi Otomà. Per resistir a la conversió i per evitar, sobretot, l'esclavatge sexual, aquestes dones es tatuaven al cos i a la cara tant elles com a les seves filles. Es feien com tatuatges com una mica tribals, no? I se'ls feien, principalment a la cara, per semblar menys desitjables als soldats otomans, menys atractives. Barrejaven símbols cristians i pagans i suposaven com una marca permanent de resistència i d'identitat cultural. Per tant, mentre Andròmeda la sacrificaven per la seva bellesa, les dones de la cançó modifiquen la seva bellesa per sobreviure. A mi em sembla un tema interessantíssim i la veritat és que fins i tot sense entendre'n la lletra ja fa sentir coses aquesta cançó. I elles ho representen a la perfecció damunt l'escenari. Aquest poder femení, aquesta sororitat, aquesta estètica ben pagana, amb tatuatges a les cares. Tot això ho transporten damunt l'escenari, així que sí, la victòria de les Lélek al Dora 2026 va ser ben merescuda i jo que me n'alegro. Van ser les més votades pel jurat i les més votades pel públic.
Durant el mateix cap de setmana es van fer també les preseleccions de Letònia, d'Estònia i de Grècia. De Letònia ja us avanço que no us en parlaré massa perquè no hi havia ni una sola cançó que m'agradés. I va ser un patiment haver d'escoltar-les les 24. És l'única preselecció que té la mitjana suspesa. Però del que sí que us parlaré és d'Estònia i de Grècia, perquè són dignes de ser mencionades. Així que no us perdeu els propers episodis d'Alba Visió. Fins aviat!